La zona de les Ribes del Ter gaudeix de la protecció de la xarxa Natura 2000, Ribes del Baix Ter, catalogades com a espai d'aigües continentals. És important destacar que a Catalunya només hi ha dues zones de pesca continental obertes tot l'any, una al Pirineu de Lleida i l'altra al tram sallarenc del Ter. En aquest tram s'hi practica la pesca esportiva sense mort de la truita durant tot l'any i atrau visitants de Barcelona, comarques del Vallès, comarques centrals de Catalunya i algunes zones d'Espanya i també del sud de França. A més, la zona del riu Ter del Pasteral està inclosa en la Ruta del Ter. Aquesta ruta va ser creada pel Consorci Alba Ter, que enllaça els Pirineus i la Costa Brava i permet conèixer i descobrir el riu Ter des del seu naixement a 2.200 metres fins a la desembocadura a la mar Mediterrània, a la Cola del Ter, l'Estartit. Al límit entre la Cellera i el terme municipal d'Anglès hi trobem l'aiguabarreig del riu Ter amb la Riera d'Osó, indret que esdevé un lloc privilegiat per veure la desembocadura d'aquesta riera. La bellesa d'aquest aiguabarreig radica en la manera com es produeix, amb aigües tranquil·les i amb una vegetació típica del bosc de ribera. Si s'observa des del front de l'aiguabarreig la varietat de tonalitats, els diferents tipus de vegetació i els contrastos de llum fan d'aquest lloc un espai per gaudir de la natura. La Riera d'Osó és un afluent del Ter pel seu marge dret. Malgrat que neix al municipi d'Espinalbes, bàsicament transcorre pels municipis de Sant Hilari Sacalm, Osó i Anglès per acabar desembocant en el Ter, just a mig camí entre Anglès i la Cellera de Ter. Hidrogràficament destaca per ser el curs fluvial més cabalós dels que neixen a les Guilleries.